Mestres i professors d'una seixantena d'escoles i instituts han tancat els centres educatius per protestar contra les retallades de la Generalitat i en defensa de l'ensenyament públic. Les tancades han començat quan han acabat les classes i s'allargaran fins demà al matí. En alguns centres, com aquest de Rubí, s'ha aprofitat l'acció de protesta per organitzar una xerrada sobre el sistema capitalista i les crisis econòmiques. També hi ha hagut tancada en aquest institut de Sant Boi, on els mestres també han tractat qüestions d'organització del centre. A Badalona, a l'Institut Pere de Tere s'han preparat també per passar la nit. A l'Assemblea, pares i mestres han discutit quines mesures de pressió emprendran les properes setmanes en coordinació amb les altres escoles de l'entorn. Aquestes tancades tenen el suport dels sindicats majoritaris en el sector de l'educació. També s'han fet tancades en algunes universitats contra les retallades. A l'Autònoma de Barcelona, delegats sindicals i estudiants han acampat a l'edifici del rectorat per reivindicar un ensenyament públic de qualitat. Està previst que la protesta acabi demà al migdia. A la Universitat de Lleida, una cinquantena de representants de la Junta de Personal, també del Comitè d'Empresa i dels estudiants, s'han tancat a l'edifici del rectorat per passar-hi la nit. Es preveu que la protesta s'acabi també dimecres al matí. També hi ha hagut tancades a la Politècnica i a la Universitat de Girona. I una escena insòlita és la que s'ha viscut aquest vespre davant del Parlament. Vestits de negre, amb torxes i taüts, unes 200 persones han escenificat una vetlla funerària. Han volgut representar que la llei de pressupostos i d'acompanyament del Parlament suposa, diuen, la mort dels serveis públics. No, a les retallades!